Vinga, Sergi, abriga't, que és la setmana més freda de l'any, que has vingut aquí sense gorro, sense guants, i fa molt de fred. No pensava que aquesta setmana a Montbui fes tan fred. Home, és que estem a l'hivern, ja toca, també. Tònica, què farem amb els convidats? Perquè han de venir els dracs, ha de venir el mossèn, han de venir els gegants, els tindrem aquí fora passant fred. Els de Halloween, també. La Núria Ferro, parlarem de la Núria Ferro, no ve, però parlarem d'ella. La Coral, si fa sol. Si fa sol, sol en fa, però fred. Sí, però fred també. Potser millor entrar aquí al Montàgora, no? Sí, al Montàgora. Jo crec que sí, que estarem més calentets i que serà tot més agradable, perquè aquí fa molt de fred. A més, aquí acullen sempre de tot. Han vingut un munt d'artistes, obres de teatre, cinema, biblioteca, coses del poble. Anem a dins? Sí, vinga, va. Com estarem a dins al Montàgora. Jo crec que no tindrem tan fred. No, estarà millor, Jo crec que serà molt millor fer-ho aquí dins. Si fa sol, però també la calefacció. Oh, quina meravella! Vinga, va, Gisela, prova't el tu. Em poso les banyes? T'animes? Sí, vinga, va. Aquest quin gegant és? Això és un capgròs, el bou. El bou? El bou. Què és el que més agrada a la gent? És bastant popular. El més graciós. Quina sensació tens aquí dins? Això ho fan les vaques. Pots saludar una mica. I els toros també, Pots saludar. Ei, hola, què tal? Es veu bé, Com si fos la festa major. Sí. I com ballen? Fent el tironeig així una mica. Mira. El que fa molt com si fos la Patum. El que fa molt el bou és moure el cul. Clar, perquè té la cua al tratge. Sí. Molt bé. És el que fa més risc. Tens més gràcia. Jo em vull provar aquest, que és per nens petits. I jo, com que soc baixet, igual... Jo tinc les banyes posades, Jo tinc les banyes... No he estat jo, A veure. Aviam, aquest. Ui, les mans les has de posar com fent una L, aquí. A on, aquí? Sí, així. Vale. I ara ja està. I ara donar voltes. Pots donar voltes, caminar, sí. Aviam si ens trencarem alguna cosa d'aquí al Montàgora. Jo no tinc ritme, ni ritme ni gràcia. No, però bueno. Molt bé. Fes el tirons, Ja estem fitxats per la pròxima festa. Ja està, jo crec que... Ja podeu ser. Ja ho tenim. Ja som portadors oficials, ja tenim el títol. Ho podeu treure ja? Sí. Anem un per un. Ai, gràcies, Joel. Escolta. Cuidado, Uf! Home, estàs allà com en un micromundo, Sí, que guai. Podríem entrar a formar part de la colla gegantera del Xaragall, perquè a més tots són joves. I tant. Tots són joves. A veure, jo... Sí. Jo podria entrar, no? Tot és joventut. Sí, jovent, clar. Hem aconseguit que una tradició així molt catalana, la gent de Montbui, els joves, es moguin, perquè va ser el 2020 quan vau formar la colla, no? És molt jove, clar. No només ells, sinó la formació. Vam intentar també que tots els joves del municipi tinguessin interès. Llavors tenim una part de conveni amb l'institut. Llavors el servei comunitari, tenen molts serveis comunitaris i un d'ells és venir a ajudar, a conèixer, a portar, i el que vam fer l'any passat va ser que el grup que hi havia es van inventar un ball amb els gegants. Llavors aquest ball que es van inventar ells, després el van fer a la festa major. I quants sou dins de la colla? Clar, a veure, més o menys. Aproximadament som... El gruix, diguem-ne, els que sempre esteu? Unes 20 persones, més o menys. Perquè, clar, entre portadors de capgrossos, els nens que venen a portar el bufonet i després els que portem els gegants, hem de ser uns quants. I de quina edat a quina edat, més o menys? Clar, tenim nens des dels 7 anys que venen a portar el bufonet fins al més gran que té 45 o així. A veure, entro perfectament, perdona'm, Què dius? Jo tinc 20 i pocs, per favor. A cada cama. També, jo valgo per 2 de 22. De fet, els gegants, la figura en si dels gegants, es van començar a tirar endavant amb els veïns aquí als anys 80, no? Sí. O sigui, això va ser un projecte impulsat principalment pel Pepe Sánchez, que és un veí d'aquí de Montbui, que va veure que a Igualada havia aquesta tradició, que era una tradició molt catalana, llavors ell, amb arrels andaluses, que es va instal·lar aquí, doncs va voler també fer-se aquesta tradició seva i que la gent d'aquí se la pogués fer seva també, no? I llavors això va ser a finals de l'any 81, principis del 82, va començar a fer aquests gegants, que són els gegants de Sant Maure. O sigui, els va fer ell manualment, diguem-ne, casolanament. Sí. O sigui, ell amb molta gent. Està fet en paper matxer? Aquests estan fets amb paper cartró, paper matxer.
i aquests també, en fibra de vidre. Fibra de vidre, uau. Sí. Això estem parlant de l'any 82, eh? Sí. Ho va fer ell pel seu propi peu. Sí, va agafar, ell tenia alguna idea de modelatge, va fer les figures en fang i després va ja passar-ho als gegants. No només ell, va participar molta més gent, per exemple, els vestits els va confeccionar la Maricruz Ontoria, o sigui, tot gent d'aquí. Es conserven prou bé, per tenir tants anys, Déu-n'hi-do, Ens recorden una mica per això el Dalí, no? Bueno, el Dalí, aquell. Això són els capgrossos. Els capgrossos. El Dalí és el que s'assembla al Dalí, és aquell. Sí, és que s'assembla realment amb el bigoti. I la Martirio? Aquí. Però aquests capgrossos són més actuals. Sí. Aquests capgrossos es van fer a l'any 97. Vale. Sí. Bueno, Déu-n'hi-do, actuals, jo tenia 2 anys, el 97. I per què aquests dos personatges? Vull dir, què volen representar? Representa, doncs, una mica la figura catalana de l'home català, amb la barretina i de més, i ella, doncs, la dona andalusa, la Martirio, no? Que porta la peineta aquesta que representa la tossa, per exemple, una mica vinculat, i és la gent d'aquí del poble i la gent que va venir de fora. Que hi ha molt immigrant, diguem-ne, de la part andalusa. Sí, o sigui, Montbui és un municipi que va créixer exponencialment durant la segona meitat del segle passat, pràcticament per això, per l'onada migratòria del sud d'Espanya. I així està tothom representat. Així està tothom representat. I aquest, i els toros... Ja cadascú! Això és el bou, que és l'animal emblema de Montbui. Veus? Llavors es va fer la representació, tothom coneix la rotonda del bou. Doncs també tenim el capgros del bou, que va sortir abans, el 98, i es va fer una mica així divertint, no? Amb la llengua fora, i això, també li hem posat ara la cua, que va remenant, i és molt divertit, és l'ànima de la festa. I el bufó? El bufonet. D'on ve el del bufó? Ho va crear la família Zambrano de la Torre, és una família d'aquí, i el Joel, que era el fill, li encantaven els gegants. Però clar, era molt petit i aquests no els podia portar. Llavors es van ficar i van fer el bufonet, que a l'Antoni Gaudí, que és un col·le d'aquí, els encanta perquè sempre el Carnestoltes és com la seva figura, llavors serveix una mica per tots i perquè els nens més petits puguin participar d'una forma activa també, perquè després també continuïn vinculats als gegants i llavors porten el bufonet. I quina és l'agenda? Vull dir, quants cops sortiu, feu l'actuació, com sigui? Cada vegada que ens deixen. O sigui, la nostra màxima és aprofitar qualsevol ocasió per treure els gegants al carrer. Qualsevol moment és bon moment, no? Principalment surten a la festa major, Sí. que és al voltant del 17 de juliol, i després a la festa de maig, al voltant de l'1 de maig. Però també, jo què sé, per exemple... Carnestoltes. A Carnestoltes surt el bufonet, a l'escola Antoni Gaudí, Sí, que amb els picarols, els Reis de Vistalegre, que són els gegants més nous que Els Reis tenim. són ells dos? Sí, van sortir a la inauguració d'una plaça de Vistalegre, o sigui, sempre que tenim l'ocasió els teníem al carrer. I si no estan aquí exposats al Montágora? Sí, sempre estan allà. Els tenim aquí exposats, és la seva casa i tothom qui vulgui pot venir a visitar-los. De fet, com aquí darrere hi ha un col·le, sempre que passen els nens, abans de pujar, passen per aquí a veure els gegants. Sí, és curiós perquè, clar, són molt joves i han fet una immersió als gegants i als capgrossos. La història, ho sabeu tot? Sí. Bueno, és I de fet, tots saben més o menys la història de tots. Molt bé. I aquests dos que representen, els grans aquests que Sí, representen? aquí es representen a Felip IV i Mariana d'Àustria, perquè això, el Pepe Sánchez, el 82, va voler representar uns reis i mirant llibres i això es va fixar en aquestes figures que eren interessants. Però, com deia la Dèlia, se'ls coneix popularment com a Velázquez i Menina perquè realment recorda les seves figures. Sí. I teniu pensat ampliar la família? Home, sempre estem oberts a això, sempre. Sí. Però, mira, de fet, al casal d'estiu aquest passat vam estar parlant molt, perquè treballàvem junts, i vam estar parlant molt dels gegants, els capgrossos, i va haver-hi un nen que va venir un dia i va dir estic fent un capgros a la meva casa. Oi! Mare, quina meravella. I va fer un capgros i el va portar a la festa major. I no està aquí? No està perquè el té a casa. I no el vol cedir? No el vol cedir perquè el va fer ell. Va haver un accident i estan acabant de... Però els hi encanta. Sí. Llavors, va venir el dia següent i va dir estic fent un capgros amb el meu pare. I va ser com, uau.
Pepe Langosta li va Pepe posar. Langosta es diu. Li va posar aquest nom. És a dir, esteu intentant recuperar la tradició gegantera que en el seu moment hi havia hagut a Montbui i que ha desaparegut. Totalment, sí. Ara el que volem és que els portadors que vinguin siguin que ells volen, que els hi agrada, que tenen passió per fer això, que quan surtin disfrutin, i ho estem aconseguint. Podeu fer com el caganer, no? Que cada any surt un diferent, no? I tenim aquí una col·lecció de gegants i capgrossos. Sí. No? Estaria bé, estaria bé. No, sí que és veritat. I ara els Fer un gegants... concurs, a veure qui fa el capgros més xulo, no? Mira, clar que sí, clar que sí. Com els caganers sempre es fa de famosos. Doncs podríem fer de famosos. Clar. No sé, tu tens el teu propi... De vosaltres dos, de vosaltres No, jo dos, no, capgrossos. en oiencs rellevants en podem buscar uns quants, la llista és llarga, I aquí en oiencs també en tenim uns quants de famosos. Hi hauria molts capgrossos d'esportistes, que aquí tenim molta tradició. I no hem parlat del vostre nom com a colla, com us dieu? Sí. Nosaltres som a Xaragall. Xaragall, per què? El Xaragall és també un altre símbol de Montbui, no? Tenim el torrent de les Bruixes i altres punts on hi ha aquestes formacions geològiques, rocoses, que bàsicament és això, són aquestes formacions de pedra, de terra gris, que són molt característiques aquí a Montbui. Llavors, quan vam estar buscant un nom que representés el municipi en general, vam trobar que era curiós, o sigui, Xaragall, no sé, fa com gràcia. Sí, fa gràcia i incita com a la festa, no? I sí, no sé, ens va semblar adequat i xulo. Doncs a ballar molt amb el Xaragall. Què podem fer per últim? No sé si els voleu agafar vosaltres. Si vols agafar un gegant, abans de seguir amb el programa. Sí. Quin voleu agafar? El Joel és portador de gegants, llavors que... Tu tria. Tria tu, Jo, doncs, a Velázquez. El Velázquez. Vinga. Hem de treure alguna cosa d'aquí? No, la parto ja està per aquí darrere. Trec aquest, un moment. Surt cap endavant, si vols. Sí que hi ha aquí al sostre. Ai, Ui, que a mi l'hem em fa liat, molta por que no caigui un gegant. Ja, bueno, esperem que no. Repeteixo. Quant pesa això? Aquests pesen relativament poquet, passaran entre uns 20 i 30 quilos. Home, Sembla poquet. més el que és, Home, poquet, no està malament. La veritat és que els ser així alts estan bastant equilibrats i no costa gaire. És més tenir equilibri que tenir força. I és bastant còmode, perquè porta com... No sé com es diu aquest. Sí, com una cosa com... Sí, Una esponja. llavors no fa mal. I a l'agafar-ho és... Jo no els porto perquè... Per si acaso. Per si de cas, per si de cas. No el puc moure gaire perquè està una mica lesionat del braç, que a la festa major fent voltes es va fer una mica de mal, però... Molt bé. Ei, m'encanta, que xulo, per favor. Ens falta la música. És que és guai, Falten les... Aneu també amb xaranga, no? Suposo? Sí, mira, l'última festa major van venir d'Igualada. És que és impressionant. I portàvem tots aquests, el més braç. els d'Igualada. Després portaven 2 o 3 bandes, més la música, va ser molt guai. Molt bé, doncs amb aquest ball us donem les gràcies, moltíssimes vosaltres. gràcies als dos, que vagi Joel, molt bé. moltes gràcies també. Molta sort amb el Xaragall. Moltes Anem a seguir coneixent cultura popular, perquè també tenen dracs i diables aquí. Anem cap allà? No, és que teniu de tot. Sí, Aquí sí, teniu no pareu, explicat. Montbui, de veritat. Que vagi bé, adeu. Uau! Molt bé, Quina passada, per més. m'encanta la gralla! Oh, ja Quina esteu xulada. acostumats. No sé quants anys porteu vosaltres a la colla de Drac i Diables de Montbui. Bueno, nosaltres som de diferents edats, vam entrar en diferents moments, però enguany fem 40 anys, el grup de Drac i Diables de Montbui. Des de que va començar. Correcte. Vosaltres sou molt més joves. Sí. No Quant de temps porteu existíem. vosaltres? Vosaltres quant de temps porteu? Jo vaig entrar el 2013-2014. Amb quants anys? 13 o 14 anys. Oh, i vas entrar Va tocar el tabal, adolescent, vaig començar amb música jo. Sí. Jo vaig entrar quan tenia 14 anys, crec. També, és l'edat. Tinc 20. És I tu, l'edat. Marta? I jo també, amb uns 13 o 14. I qui us va introduir? Com us va arribar aquestes ganes d'entrar-hi i de participar? Bueno, la gent del poble no va corrent la veu Sí. i els més grans t'ho van dient a tu. Sí, I correcte. te l'ensenyen. O sigui, Exacte. a mi em van ensenyar la gralla, a tocar la gralla, les amigues de l'Helena que Clar, tocaven la la gralla. meva generació. diguéssim. La seva generació ens I a ensenyava la seva les ensenya la meva generació els més petits. Correcte. És a I a dir- mi em va ensenyar l'altra generació de per sobre, de joves. Passa de generació en generació, però entre els joves. Són generacions de joves. Sí, no tenim a la colla molta gent gran. Per sobre de 40 no en tenim. Gent gran, diu, 40, no. Mare, No és gent gran, però de vegades les colles sí que tenen molta varietat Sí, d'edat. sí, Nosaltres sí. som bastant joves tots. Sí, de fet,
aquest vestit que hi ha aquí és el que portava la meva mare quan Sí. tocava que la gralla. xulo. O sigui, quan devia tenir 20 anys, potser, doncs ella tocava amb aquest vestit. I és el que porto jo. Ostres, Sí. que maco! Sí, sí, sí. I tu te'l poses ara? Sí, és el que porto jo. quan toco. Vale. No ha anat canviant el vestuari de la colla? Ha canviat cadascú pot els portar. colors, potser, per exemple, aquest que és més vell és un color més fluix perquè porta tot el color que els que porten ara. I aquest és el vestit que porten els diables, que és de colors diferents que els de músics. Expliquem com s'estructura la colla, perquè Sí, dius, sí. això és el que porten els diables. Què vol dir, que hi ha un altre apartat dins l'entitat? Vale. Com va això, pels Hi que ha, ignorem? hi ha subgrups. O sigui, ens dividim en portadors, que són la gent que porta el bestiari, que el seu vestit no l'hem pogut portar, són grocs, blaus i verds. Després tenim músics, que és el vestit que us ensenyava la Farners, i diables, que és el vestit d'aquí dalt. O sigui, aquests són els tres grups principals dins de la colla. I després hi ha gent potser que s'encarrega de la logística, hi ha gent que s'encarrega de piro. Quants sou? Els dies forts, tipus el correfoc de la festa major del nostre municipi, uns 60 aproximadament. I assageu molt? O com ho feu? A la setmana us reuniu? Els assajos de músics són principalment abans de començar la festa major. Jo què sé, des del maig, potser, fins al juliol, que és la festa major. Ara sí que vam fer alguns assajos abans de la festa major d'hivern per recordar algunes cançons i així, i més pels que comencen ara, que llavors hem de reforçar les cançons. Però feu trobades per canviar, jo què sé, moviments coreogràfics, coreografies o alguna cosa així? No, o sigui, teniu molt estipulat. I ho portem a dins. O sigui, és No ens improvisat. sí. D'acord, I assageu amb foc? No. No, Això no. és el moment, és el directe. Exacte. El foc és en directe. El foc I és en no us directe. fa por? Perquè Clar, és que això crec que anava a dir. una de les pitjors coses que hi ha a aquesta vida és el foc. És molt divertit. No. T'acostumes, i tampoc és foc com a tal. Sinó és Exacte. com la guspira que et fa Sí. el petardo i poc més. I tothom sap on es fica. És a dir, que una persona que entri en un correfoc, m'he cremat, Ja. saps el que és un correfoc? Vull dir que tots estem acostumats a cremar-nos o potser fer-nos alguna esgarrapada en algun moment puntual, o jo O què els tabàs, sé, butllofes als sí, dits. butllofes als dits o la bufera, que elles acaben amb els llavis que no se'ls noten. Clar, entre el fum que hi ha del foc, Sí. bufar, acabes, bueno... I quan sense portes aigua. una hora, sense aigua. Perquè estan una hora i mitja tocant sense aigua en un correfoc. Clar. Vull dir que és entreno. Una de les coses que es troba a faltar quan estàs tocant és posar-te sota el foc. Sí. De fet, hi ha moltes vegades que els correfocs, les gralles, ens mirem i quan algunes potes que passen va sota el foc, perquè és un moment que és típic de Montbui, de posar-se sota el foc a la festa O sigui, major. aneu a lo més perillós, no? O sigui, no s'estan allà tocant una mica... No, vinga, sota el foc! S'ha de ser molt valent. Jo no sé si podria, És el lloc més segur, eh? Vols dir? En un correfoc, el lloc més segur és al costat d'un diable. Perquè saps que mai... Bueno, perquè El foc- saps que Perquè van fora. ell controla i perquè el foc va cap enfora. Si tu estàs sota és molt difícil fer-te mal. La gent es pensa que allunyant-se del correfoc és el més segur i és al revés. Doncs mira, Com estan més a endins prop. estàs, és més segur. Bueno, tens menys possibilitats de fer-te mal. Es va amb seguretat. per Sí, home, això. i tant. Sí. I vosaltres mateixes també, la gent de la colla. bueno. S'intenten Bueno, amb amb els cura. vestits, ja... Sí, els vestits són ignífugs, per exemple. Si has de tocar pirotècnia, els diables porten màscares que són fetes amb un motlle propi de l'entitat, vull dir que són úniques, no n'hi ha d'iguals arreu de Catalunya, pintades, després també tenen aquestes reixes protectores, vull dir, sí, anem protegits, però Però sempre passen coses, sí, no? També correcte. es fa una formació, els diables. Sí, sí, Abans que, o sigui, per ser diable has de fer una formació prèvia perquè estàs manipulant foc. correcte. Llavors fan una formació. Per vosaltres què significa a nivell de sentiment de fer-ho? No sé, saps? Allò, el foc, la música, el poble... Vull dir, és una cosa que teniu molt a dins, que us genera... Tot és com molta felicitat, Sí. jo crec. Molts salts, molta alegria. És superdivertit. No sé, ho portem molt a dins. O sigui, per nosaltres, de fet, l'any 2021, amb tot el tema de la pandèmia, no vam poder fer correfoc. Vull dir, a nivell de grup, no era una festa major. Era tot diferent, o sigui, i potser no es fa res per festa major, allò que potser ens crida molt l'atenció, però és que el correfoc s'ha de fer. Si no es fa, per nosaltres és una tristor. No sé, hi falta alguna molt important. No sé si hi ha rivalitat entre les colles de dracs de Amb Catalunya. totes les colles. Sí. no? Ja diuen. Bueno, Amb quina us porteu pitjor? hi ha historietes antigues. No, explica una historieta, Ara és el clar. moment de treure els draps bruts. Sí. No sé, jo no sé si es pot explicar Els dracs això. bruts. Els dracs No diguis bruts. no diguis el nom, ja està. Vale, no dic noms. Bueno, Bueno, digue'ns la comarca, el No, municipi. representa, perquè us feu una idea, o sigui, cada colla de diables té el seu padrí o padrina. Quan una colla de diables s'estrena, té el seu padrí o padrina, que tradicionalment li porta la mona.
per Pasqua. Nosaltres, els nostres padrins són de Vilanova i la Geltrú. I antigament tenim un vincle molt important amb aquesta colla i sempre han sigut els nostres padrins. I nosaltres en el seu moment ens van demanar de ser padrins d'una colla de Drac i Diables. I amb aquests vam acabar una mica tensionats. Per què? Bueno, perquè quan estàs amb el correfoc de festa, sorgeixen cosetes, sí. Però és una rivalitat amistosa, eh? Sí, imagino que no. Sí, ha d'haver rivalitats sanes, Sí, també. són d'una localitat propera aquí. Però passen coses, quines coses passen? Ai, no ho sé. És que jo, de fet, en aquell moment érem petites nosaltres, vull dir, jo no me'n recordo. Això hauria de venir algú de les generacions anteriors a explicar-vos-ho. Jo no diré res. Ho deixarem aquí. Això. No passa res. Clar, això us motiva molt, no? Us porta a sortir molt al poble i també fer pinya entre vosaltres. A dins la colla, amb els rotllos, no n'hi ha. Deveu tenir el vostre grup de WhatsApp, no? Tot això... Sí, a més ja no només és Drac i Diables, sinó que també hi ha, doncs, no sé, l'esplai, altres coses així, que al final acabem sempre els mateixos tots. Sí. Llavors... Dins de la colla hi ha com colles, diguéssim. Sí. Els de la nostra generació, per exemple, també estem portant l'esplai, llavors la majoria també estem allà. I és com... És una família gran, però amb minifamílies a dins. Sí. Correcte. Però això també fa que el poble s'uneixi d'alguna manera. estem superunits. Perquè acabes, doncs això, el correfoc de la setmana passada, ens vam assentar en una taula tots els del grup, hi havia gent de 35-40 anys amb gent de 17 o 16. Llavors, crea molt de poble, això. Aquí n'hi ha molta de pinya de poble, a Montbui? Sí. Bueno, jo diria que sí. Sí. Sobretot entre el jovent, perquè avui està passant pel programa amb el jovent i tots estan amb les entitats, que això no passa a tot arreu. Jo crec que sí que n'hi ha molta de pinya. Sí. I ara 40 anys, no?, que fa l'entitat, 40 aquest 2023. Heu preparat alguna cosa? Bueno, ja es va fer aquest tastet de foc ara a l'hivern, que va ser una cosa així improvisada, però va ser molt xula, la gent s'ho va passar molt bé. Home, i aquest any ho petarem bastant al correfoc de l'estiu. Si tot va bé i ens ho permet la climatologia, perquè ara també és un drama amb el canvi climàtic, totes les barreres que trobem per poder fer activitats de foc, vull dir, ens posen molts problemes, que jo ho entenc, que és per seguretat, però a nosaltres ens... Potser s'ha de canviar la data de fer-ho. Sí, però ja no seria el mateix. La festa major ha de ser per Santa Margarida. Ha de canviar la data de la festa major. Clar, no seria el mateix. Després tindrem el mossèn i li diem que canvi el santoral. Clar, que home, posi Santa Margarida una data que faci fred. Això. Perquè després venen les Això és onades molt de calor complicat, i es perden totes aquestes tradicions. Ara és el principal problema que us deveu trobar. Sí, no? bueno, agents rurals, molts permisos, moltes coses. Bueno, l'estiu Molta passat va ser seguretat. bastant dramàtic. Bueno, Tot aquest l'estiu tema. passat, de fet, a les converses que teníem per WhatsApp, en plan 24 hores abans, Què farem? que no sortirem. Sí, era Ja ho així. teníem tot preparat, tot comprat, bueno, un drama. Va ser crític. Sí, i al final els agents rurals ens van dir vinga, endavant, perquè el nostre municipi està a tocar de massa forestal. Llavors, amb més motiu, si ho fas al centre d'Igualada, no és el mateix que fer-ho en municipi a tocar de bosc. Sí. Però suposo que porteu com un sistema o un dispositiu de seguretat. Sí, bueno, hem passat tots els reglaments necessaris, la llei del foc establerta per la Generalitat de Catalunya, també tenim grup d'ADF que ens dona suport a totes les activitats que fem. L'any passat vam tenir un petit incendi allà. Al correfoc. I va ser super... A davant de casa ma iaia. Sí. Però es va apagar superràpid perquè al final tothom està atent. Vull dir, ja hi ha una persona que està atent de si passa alguna cosa. Clar, Portem un petit extintor també al carro. Llavors sí que el Joan el va agafar i el va enxufar allà. Que al final s'ha d'anar amb cura, quan hi ha risc d'incendi, suposo que s'han de prendre totes les mesures. Doncs noies, moltíssimes gràcies. Si venim aquest any a la Festa Major, vindrem a enganxar, ens amorrarem al drac. El drac del foc, el del... Tu podíem aprendre també de ser dracs. No sé si heu dit que s'havia de fer una formació. Aquí com els ensenyeu, els que fan de diables? Sí, correcte, De diables, perdó. perquè és qui toca amb foc i els portadors també. Hi ha la forma tradicional, que és mitjançant una formació reglamentària, no? Que estem inscrits a un registre de la Generalitat de Catalunya, etc. Però a nivell de grup és divertit perquè va haver-hi un any que les noves generacions de diables que van entrar, un dels diables antics els hi va fer una cursnavet. És a dir, els va fer agafar una forca, vam anar a la pista de l'escola i els va fer anar corrent de punta a punta amb carretilles Amb la forca. per entrenar-se. Amb una com aquesta? Sí. Correcte. Som aquesta. Aviam, deixa'ns-la. És que sembla que no, i és molt cansat, eh? Home, i Un tant. correfoc, la música es cansa un munt, els diables Has de fer algun també. gest amb la forca durant el... Més amunt, l'has d'agafar des de davall, baix. des de baix t'agafa i cap amunt. Així. I llavors van fent coses, salten, es giren, uns amics nostres van pujar un sobre l'altre i anaven així Pesa? amunt. Nosaltres no som diables tradicionals, els diables tradicionals van sortint ordenats i per parelles, nosaltres som una mica anàrquics.
Vull dir, agafem la forca, encenem... I vinga. Sí, vull dir que si es poden anar a penjar aquí es penjaran, si poden anar a cremar els peus de la música van a cremar... Persegueixen a la gent... Exacte. Molt bé. Noies, moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Anem a parlar amb els de la coral? Sí? Tira cap allà. Tira cap allà i anem a parlar amb els de la coral. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Ara anem amb lo meu, amb la música, que aquí a Montbui hi ha una coral. El nom ja m'encanta, Si fa sol. Sí, Oh, si fa sol, si fa sol. Com les notes, però és si fa sol, no? Si surt el sol. Sí. Espectacular, ja el nom ja me'n flipa. I fa anys que han viscut, suposo, sol, pluja, I de neu tot. i de tot, perquè té 25 anys la I qui coral. canta els mals espanta. Exacte. Que ens ho expliquin millor ells. Pau, Jordi, què tal? Com esteu? Bon dia, bé, encantats d'estar aquí amb vosaltres. Gràcies per venir, gràcies per I venir. nosaltres contents de que la coral tiri endavant, no? Sí, de Perquè moment segueix. sí. Sí, de moment va tirant. Encara sou una bona colla. Som 22 o Entre 23 22, 24 aproximadament. I la setmana passada vam intentar una incorporació. Sí, tenim incorporacions, que és el que costa ara, incorporar gent jove a la coral. Però hi ha de talent, aquí hi ha molt I talent. sobretot homes. Homes. Per això és totes les corals que els hi passa, Clar. que tenen moltes dones i pocs homes. I com heu aconseguit aquesta nova captació, aquesta nova incorporació? Mira, parlar amb una persona o una altra, tu t'agradaria venir i tal, i mira, sempre trobes algú Que no coneixia potser el Exacte. projecte i s'assabenta, no? Un cop... Bueno, conèixer-lo sí, perquè a dalt nucli antic ens coneixem tots, aleshores... Que ja sou famosos aquí. Molts, Sí, ja em diràs. bueno, aquí i a fora, també anem a actuar a fora, o sigui que... Ara ens expliqueu... Tirem una floreta també de tant en tant. Molt bé, clar que sí, clar que sí. Ja està bé. Com podem vendre bé la coral perquè captem nous cantants? Si vols passar-t'ho bé i cantar i passar-t'ho bé i treure les preocupacions, vine, perquè realment, si estàs estressat, et treu l'estrès totalment cantar. Clar, desconnectes, no? I estàs Desconnectes allà de tot cantant. i és I impressionant. segur que hi ha molt bon ambient. Sí, de moment tenim un ambient fantàstic. Sí, Però has de tenir nocions musicals? No. Mira, pensa que, per exemple, no sé, jo mateix, quan em van posar una partitura davant, pensava que era alguna cosa xina, no? Perquè ratlles amunt, ratlles avant. A mesura de que vas entrant dins de la coral, doncs, i el director, i tenim 2 o 3 companys que tenen ja, que són músics, llavors et van instruint, i les notes llavors més o menys et serveixen de guia per si has d'anar amunt, has d'anar avall. Però, evidentment, la majoria, quasi et diria el 90%, no tenim coneixements de música, sinó la pràctica. Lo important és tenir ganes i tenir bona veu. I tenir oïda, no? Oïda, sobretot oïda. Sobretot això. Després, el que sàpigues més o menys música, per mi és menys transcendent. En el teu cas, Pau, tu vas fundar aquesta coral i ets des dels inicis. Sí. Com va anar? Ja hi havia tradició al poble? Al poble sempre hi ha hagut tradició i hi havia un grupet, quan vaig fundar la coral jove, això ja fa més, m'ho van proposar alguns jovent d'allà, escolta, podríem fer una coral de jovent. Va, vinga, tirem-ho endavant, i ho vam tirar endavant. Perquè tu ja et dedicaves a la música? Sí, ja portava coros de l'església i tal, ja portava així, sí. Molt bé. Però ja n'hi havia hagut abans de corals a Montbui, eh? Als anys 30 hi havia la coral La Margarida. Però ja fa això, ja... I ja es va dissoldre. Es va dissoldre, sí. I n'hi ha hagut alguna més de coral? Bueno, després de la guerra també, Després de la guerra també hi va haver una bona època que hi havia una coral, però només era d'homes. Ara és mixta, no? Sí. Com ha evolucionat el sortir amb la coral des de fa 25 anys i actuar ara? Abans se sortia més, ara menys? Mira, el sortir has de procurar que sigui a gust de tothom. O sigui, si vols sortir molt sovint, trobes gent que tenen família i tenen problemes. L'important és sortir en moments que tothom hi estigui d'acord. I hi ha gent de totes les edats? Perdona? Hi ha gent de totes les edats? D'edat més aviat avançada, però hi ha gent de totes edats. Sí. Mitjana edat en amunt. Vull dir, el que falta... A veure, tenim algun element jove. Jove vol dir 30 anys, 25, 30 anys. Jove. Sí, però em refereixo que no hi ha gent de 18, 20 anys que pugen, sinó gent ja una mica de mitjana edat i gent gran, vull dir, bueno,
ja ho podeu veure, no? Però... Joves d'esperit i... Sí, exactament. Però l'únic és això que deia el Pau, que mira, allà ens hi sentim bé, som un grup de gent que tan aviat ens enfadem, com estem contents, perquè és el que té que ser, no? Vull dir, el bon rotllo dels assajos, a vegades et fot molta mandra en assajar, perquè dius, hòstia, ara... Però després un pic que estàs allà, ja t'animes i tires endavant, no? I a més, doncs, si fem sortides de tant en tant, a veure, una cosa que, per exemple, ara que estem dintre de la Federació d'Entitats Corals de Catalunya, i llavors, per la pandèmia, això s'ha trencat, però ara ja tornem a estar dintre un cicle que, per exemple, doncs ara, no sé quin dia anem a actuar, bueno, vam anar a actuar a la Colònia Güell, una sortida nostra, però després trobades entre diferents corals, que la millor una és de Sant Feliu de Llobregat, l'altra és de Corbera, la de Montbui, i ens trobem per fer un concert a un poble concret. I això doncs, bueno, també ens dona aquest plus de dir de sortir tots plegats, cantem amb altres corals, passant-nos-ho bé, l'important és passar-nos-ho bé. El dia que no m'ho passi bé, jo plego. Quin penso que ho faríem tots, la majoria, sí. Clar que sí. I el repertori? Com escolliu el repertori? Qui s'encarrega? Solem agafar no massa clàssics, algun clàssic, però música moguda, una mica moguda. Ens agrada moure'ns una mica. Però moguda com què? Com quina? Com quina? Doncs Calypso, no? Sí, Calypso. El director, ara que no em sent, té una obsessió per música africana. És a dir, tenim el repertori, tota una sèrie de música africana. Que maco. I llavors, doncs, vull dir, com que tots els que som allà som tios àgils i això doncs, ens fa fer coreografies que a vegades li maleïm els ossos. O sigui, que també balleu, o sigui, canteu, balleu... Bueno, sí, digues que ens movem, no? Però el que hem notat, que per exemple quan hem fet algun concert, i a veure, nosaltres des del principi, quan vaig entrar, les partitures estan prohibides cantar amb la partitura davant. Llavors, és a dir, fem les cançons, les aprenem de memòria sense partitura. Llavors, esclar, ell, quan té aquesta cançó africana o no sé què i ens comença a fer moure, hosti, tu, l'edat nostra fent-nos a moure. Però quan anem a fora, és un plus que hi ha llocs que això no hi estan acostumats, a veure que ens movem, que cantem. I mira, i això després, dius, dintre de, entre cometes, de la coreografia, doncs, bé. Marcar la diferència. Exacte, marca una diferència. A vegades es vincula molt les corals, amb l'església, no? I amb l'esteticità. És que realment cantar no és ni una cançó, sinó és tot el cos que té de cantar, els ulls, la cara, tot és el que canta. I quantes cançons hi feu en un concert? En solem fer 10, 8 o 10. Sí, entre 8 i 10. 8 o 10 aproximadament, sí. Més no. 8 o 10 cançons perquè, a veure, si es prepara un concert tens de tenir les cançons molt apamades. Llavors, si sempre tens aquella cançó que la tens ja més que sabuda, que si llavors tens èxit i avisos, que si a vegades no els tens ja els provoques tu, de dir, bueno, va, farem una altra. Sí, home, perquè si no sembla que no sigui un concert, no? Doncs aleshores tenim aquella cançó ja que està més estructurada, que és la que serveix, però sí, el que diu el director, 8-10 cançons, perquè més també és una mica... Clar, és durillo, clar, sí. És duret, és duret. I més si balleu i tot, clar, deu acabar cansadíssims. Intentem moure'ns. És que si t'hi fixes, inclús els grans cantants d'òpera, quan fan un concert, no estan estàtics. Sempre el cos canta, té de cantar el cos sempre. Com si fos un cor gospel allà. El gospel, el que sigui. Sí, exacte, el gospel també, per exemple, hem fet algunes cançons de gospel, que evidentment no ens volem comparar amb aquestes corals que estan dedicades, però sí que notes que si el gospel no... Et porta, no? Et porta la mateixa cançó, saps? I llavors, bueno, això, mira, ens ho passem bé, després a vegades quan ens veiem gravats diem, però bueno. Ja està fet. Ja està fet, sí. Anècdotes viscudes al llarg d'aquests anys? Alguna que us hagi marcat? Dius, ens enfadem, riem, com a totes les famílies? Coses que us hagin passat? De tant en tant fem una sortida, la coral nostra, no? I per exemple, doncs, un dia anem a Tarragona, el director no se li correix res més que baixa al Coliseu i tal, posem-se a cantar, i doncs al mig allà, sense que ningú
Doncs ens van posar a cantar i, esclar, la gent I ens passava va començar a cantar la cucaratxa. La cucaratxa, sí. I, esclar, la gent passa per allà i diu, hòstia, aquests d'on han sortit aquí cantant. Bueno, són coses d'aquestes que... Espontànies, no? Espontànies. Es tracta de fer coses una mica provocatives, si saps? Clar que sí, de cridar l'atenció, de posar-vos... posar-vos... al carrer d'allà al Passeig de Tarragona o doncs, en altres llocs, doncs, va, ara parem aquí, doncs va, cantem. Com un repte per vosaltres mateixos, no? Sí. Porteu músics en directe o porteu les músiques gravades? Com ho feu, això? En directe tenim ara en aquest moment un acompanyament d'una guitarra. Ah, molt bé. I després tenim també percussió, que fem nosaltres. O sigui, tot en directe, veus i... en directe, sí. Ah, mira. Doncs que seguiu provocant molt. En el bon sentit de la paraula. Sobretot somriures i que surti el sol, sempre. Si fa sol o no fa sol, sempre sortim. Això. Sempre ens en sortim, a vegades d'una manera, a vegades d'una altra, però al final sempre diu, bé, doncs, va, quan torneu a venir? Show must go on, no? L'espectacle ha de continuar. Jordi Pau, el mossèn d'aquí el coneixeu també de sobres. Uau, oi? És una canya. És una canya. Doncs anem a conèixer una mica millor aquest home que diuen és una canya. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Seguim el Com Més Serem des de Montbui i ara ens visita una persona molt estimada. I especial. Jo crec que ha tingut una vida molt maca, molt moguda i molt interessant. És el mossèn, no? Josep Maria Josep Pujol. Maria. Pujol. Com està? Molt bé, gràcies. Sí. Molt bé, Gràcies per venir. Bueno, vam visitar l'Èrica, que és una del barri que ens coneixem molt, i treballa aquí, i em va dir, fem un programa i hauria de sortir tot de gent. Vine. Doncs molt bé. Clar que sí. Amb l'Èrica també heu viscut altres experiències, no? Sí, l'Èrica és del grup d'adolescents que han pujat per els locals de la parròquia i llavors un estiu va venir amb mi també a Ruanda, que vaig estar a Ruanda 20 anys seguits i al tornar aquí doncs venia a viure aquí. Hi ha grups joves d'aquí, una molta colla, que han vingut a mi a conèixer l'Àfrica de l'interior, que és un país... Ruanda és ben bé el centre de l'Àfrica, les muntanyes on hi ha les grans muntanyes, volcans que donen l'aigua al Nil per un cantó i el Congo o Zaire per l'altre. I com vas arribar fins a Ruanda? Quina és una mica la història de la teva vida? La història és perquè jo era un xicot jove amb inquietuds, com molts de la meva època, i aleshores, al fer-me capellà, em va semblar que als anys de jove, que tenia més força física i tal, podia fer un servei amb una església més necessitada de servei humà. I en aquells moments hi havia un grupet de 6 capellans nostres del Bisbat de Vic que havien començat a col·laborar amb l'església africana a Ruanda. I aleshores vaig apuntar i em van dir que sí i em vaig anar cap a l'Àfrica. Perquè vostè és d'Avinyó, Jo soc d'Avinyó, el Bages. Sí, això que si surt el Bages ho sàpiguen. Però estic a la noia. Clar, i com va anar aquest canvi? Va passar del Bages a Ruanda i de Ruanda a Montbui? No. Quan vaig tornar de Ruanda, en el moment de la guerra civil que hi va haver molt forta, hi va haver les dues ètnies que es van massacrar, llavors jo vaig tornar i al tornar, per reposar de tota la situació, hi havia un moment que necessitaven un capellà a Santa Maria d'Oló, que és també ara és Moianès. Ara és Moianès. Avui farem geografia al programa. Molt bé. I aleshores, però llavors encara era del Bages, i llavors vaig anar 3 anys, 4 i vaig estar-hi. 4 a Santa Maria d'Oló, abans de marxar havia estat a Artés, per tant, el Bages és el meu. Bé, i encara estic escrit allà, no ho digueu, això. I aleshores, d'allà, van dir que necessitaven aquí a Montbui havia crescut, era un poble, el casc antic, però aquests últims anys, fa uns 60 anys, va començar a haver gent que venia a treballar i agafaven trossos d'aquí i feien la barraca, per això es diu barraqueta. Una part d'aquest barri es diu Can Barraqueta, perquè els primers que van arribar agafaven un tros de terreny, feien una barraca per viure i tal. I tot aquest tros d'aquí, aquí a darrere nostra, se'n diu el barri Barraqueta. Feien això. I necessitava doncs un capellà també amb gana. Diu, com que tu vens de l'Àfrica i has estat actuant, vés cap a tal. I vaig venir a viure aquí i vaig viure 4 anys aquí baix, 4 anys, sí. Aquí al barri mateix,
hi ha uns blocs de pisos que havíem fet un grup que en deien Piso Los Cures, vaig viure allà i vaig anar coneixent la situació i tal, fins que, com que ara ja no hi ha capellans, doncs llavors el capellà de dalt ja el van portar a un altre lloc i llavors em van dir, vés a viure a dalt, portes les dues parròquies, és un sol municipi però amb dues parròquies, la parròquia antiga, que se'n diu Santa Margarida, d'aquí ve el nom de Santa Maria de Montbui, i la parròquia nova, que se'n diu Sant Maure, que és aquí a tocar a l'altre cantó, tot plegat això, Sant Maure. Clar, però Ruanda és un tema molt interessant. La Gisela voldria parlar de Ruanda. Sí, home, perquè si segueix escapant cada estiu, no? Bueno, això sí. Vaig estar-hi 20 anys seguits, vivint allà i treballant allà, i després de la Guerra Civil, quan hi vaig tornar, cap de 2 anys, llavors estava a Oló, els vaig dir que va semblar parlant amb ells que no calia que hi tornés, que ells ja eren més colla, i que el que sí podia fer és anar-hi a visitar-los, portar-los i alguna ajuda, sempre això, molt bé. I aleshores vaig aprofitar aquests viatges i he tornat dels 20 anys aquests, em sembla que són 16 anys, els estius, cada estiu, 16 estius, i sempre amb un grup, un d'ells era l'Èrica, per això és el que m'ha llogat tant aquí, no? Però n'hi ha hagut d'altres. D'aquí al barri hi ha una bona colla, i també n'hi ha hagut d'Igualada, i així. Hi ha algun també d'Oló i de Vic. Voluntaris. Que ha vingut, sí. Amb tu. Però sí, i els dic sempre, no anem a ajudar res, anem a conèixer una realitat diferent de la nostra. Molt igual, perquè som humans tots. I tant. Parlem diferent, vivim diferent, però molt iguals, i per tant això és important. És una experiència molt... Tots els que han vingut han quedat molt tocats. Impactats. Impactats, exactament. I la teva rutina allà a Ruanda, quina era la teva feina? No, la meva rutina era, com aquí, lleves al dematí i estàs ocupat fins al vespre. Sí, és una rutina de constant fer coses, no? Per exemple, a Ruanda, doncs jo anava amb moto, perquè tots són muntanyes, se'n diu el país de les 1000 turons, dels 1000 pujols, com dic pujol, que queda molt bé. Els 1000 pujols, francès, l'apell de 1000 collines, i llavors has de pujar i baixar constantment. Aleshores, no hi ha carreteres, l'únic cotxe, teníem 2 cotxes allà on vivia jo, estàvem a uns 50 quilòmetres de la capital, i allà teníem 2 cotxes, o 3, l'alcalde, el comerciant i la parròquia. I tot l'altre, doncs, tot a peu, no? Alguns en bicicleta i jo amb una moto tot terreny, una Suzuki 125, molt bé. Vaig voltar totes aquelles muntanyes amunt i avall, sí. Llavors la meva feina era visitar escoles, fer reunions amb mestres, visitar gent en els seus llocs, per tant, allò a peu, moltes hores a peu, pel mig d'ells, parlar amb ells i tal, i intentar, doncs, juntament amb ells, trobar quins problemes es podien resoldre, problemes de tipus humà, de subsistència, de treball, de sobreviure, tot això, que és molt important. Estic ja semijubilat perquè ja tinc 80 anys. Ara ja no se'n cuida igualment de les parròquies, no? Sí, continuo fent. I fent missa. Fent tot el que puc, sí. I ajudant a la gent, sobretot, del poble. Tot això, sí. No? Tenim uns locals, aquí vaig trobar, com vaig arribar aquí, abans meu era un mossèn que es deia Josep Escós, ara ja va morir a Navarcles, precisament, un home molt interessant, amb una visió molt bé, i llavors va comprar uns locals, perquè l'església queda a l'apartat, cap aquí dalt, Camp Passanals. I llavors va comprar uns locals al centre, i els tenim allà. És una casa amb 3 pisos, i llavors allà hi cap tothom. Llavors hi ha reunió de veïns, classe d'àrab, classe de català, repàs escolar, grup de joves, grup de gent gran, estan sempre activitats, això és l'important. Llavors, ser per allà present, deixar-te veure, ja està. Però ha comentat que ja no hi ha capellans. Que ja no... No, en aquests moments el bisbat, que tot Catalunya, una mica Europa també, però Catalunya potser més fort que d'altres, no quedem gent d'aquí. I quin serà el relleu? Bueno, ja ho aniran trobant els que... Els que vinguin ja s'ho faran. En aquest moment, el bisbe actual de Vic li va semblar que ja que nosaltres havíem anat a l'Àfrica, com que a l'Àfrica encara hi ha molts capellans, que vinguin aquí. I per exemple, el bisbat de Vic en aquests moments tenim més de 25 capellans africans. Oh, molt bé. Bisbat de Vic. I tal. Bé,
Però, esclar, és de... Bé, és tota una qüestió també, això és un tema per un altre dia, però vull dir que hi ha aquests. I ara venen també alguns sud-americans, hi ha uns quants que sí. Aquí a l'Anoia encara hi ha tradició d'anar a missa, també d'omplir aquestes... Omplir, no, les festes sí. Les festes sí, per exemple, Sant Antoni, que va ser abans dir, que ara van omplir l'església. Quan hi ha aquí, per exemple, Sant Maure, que hi ha la festa major, la vam omplir l'església. Festes, per Nadal vam omplir l'església. Festes típiques, tradicionals de la cultura catalana o del poble nostre, llavors això sí. Altres no, altres ja és una altra cosa, la constància, això ja és més minoritari, però una miqueta ho ha sigut sempre, El que passa que no es veia tant abans perquè hi havia més. Sí, bueno. Ja està bé, ha fet moltes coses a la vida, en general, mossèn. Sí, és una cosa curiosa, quan penses, no ho entens. O sigui, quan un és jove, no saps, ara quan ets gran t'adones, sí. Però jo diria que la cosa important era, doncs, ser realment humà. I humà és ser ciutadà, doncs, de la terra, amb una llengua, amb una cultura, i la cultura humana és compartir, dialogar, ajudar-se, estimar-se. Ara què li toca? No ho sé, fer de bon, com a dir, fer de bon jubilat. Clar que sí, que s'ho ha guanyat també, Però ara estic semijubilat, perquè teòricament pels anys i però vaig fent el servei de cada dia, sí. Molt bé. Doncs, mossèn, moltíssimes gràcies per haver vingut. Gràcies per compartir aquesta vida. Hem fet vincles amb tothom avui ja. Coneix a tothom, N'ha casat algun d'aquí l'equip i tot. Sí. Que sí? I encara segueixen, Això ja... Belén, i el seu marit és l'Òscar. Sí, clar que sí. No se'n va, ho té I han fet tots els vincles, tots els lligams. Jo no sé, mossèn, si vostè, amb els del Halloween, hi ha anat algun cop aquí que hi ha aquest passatge del terror? Sí, que se n'ocuida l'Èric de les coses. Sí, una bona colla de joves. Hi ha entrat al passatge del terror? Sí, un any hi vaig anar els primers anys, però ja no. I què, com van? Bueno, és una festa ve d'Amèrica, del nord. Sí. Però li va fer sustos, li va fent surts? No, perquè sabia que anava, no. No és poruc? Això és... Bueno, home, quan veus sang i morts i violència sí que tinc por. Mentre sigui de mentida... Això és de... Clar, això és un espectacle, un entreteniment. Clar que sí. Doncs nosaltres dos, que som molt porucs, ara anirem a descobrir una mica més sobre la història del passatge del terror. Ara anem a entrevistar-los. Ah, molt bé. Sí, a mi em fa por. Moltes gràcies. Anem a veure el passatge del terror de Montbui. Doncs com veien, aquestes són imatges de l'últim passatge del terror que es va celebrar aquí a Santa Margarida de Montbui, 15a edició d'aquest... Què fas? Sí. Res, fer-te un susto. No estem parlant de Halloween. No me n'has fet gaire de susto. Un ensurt, bueno, no diré La gent d'aquí a Montbui ho fa millor. Home, i tant, segurament, perquè són professionals gairebé. Sí, bueno, ja se n'han tornat i del món també s'ha de saber actuar. Home, clar, no com tu, No, no com jo. No com tu, fer riure i fer por costa molt. Sí? No, nois? I tant. Bastant. Hola, benvinguts, què tal? Molt bé, Antònia, bon dia. Joan. I com ho aconseguiu, això de fer por? Bueno, això... Allà, totes les fosques, així caracteritzats i... La gent s'espanta ràpid. Si la gent s'espanta veient un pallasso allà ràpidament... Clar, la gent ja ve predisposada a passar por, llavors ja tenim un punt a guanyar. Clar que I l'altre, doncs, bueno, primer t'ho has de creure tu, el que estàs fent. I si tu t'ho creus, llavors encara surt millor. Home, això ens ho heu d'explicar, com us organitzeu, d'on venen les idees, com ho feu? Mira, les idees venen d'on sigui, perquè ara venim cap aquí, sense corregut. La d'aquest any? No, la d'aquest any, com serà al final. Al principi el teníem, però no al final. No us ho direm, per no fer spoiler, No, però venim cap aquí, ja sense corregut, com serà el final d'aquest any. Però i la temàtica ja l'heu pensat? Sí, una D'aquest mica. 2023? Tenim una miqueta... Tenim una idea. No es pot avançar? No.
No, perquè ho hem de... S'acaba l'entrevista. Ho hem d'acabar de concretar. No hi en surt. Clar. L'ensurt més gran que heu donat mai en un paisatge del terror? Bueno, va haver un any que va haver un ensurt que un noi es va pixar a sobre. Sí. O sigui, va ser un ensurt important. I també que a mig passatge algun ensurt de que ha vingut l'ambulància a emportar-se. Ah, sí? Sí. Ostres, quina responsabilitat, no? Sí. També adaptem la por segons el grup. Si és un grup que el veus que està molt, molt espantat, ho frenes una miqueta. Si veus que són una mica valents, els espantes més que ningú. I on escolliu el lloc? Cada cop és un lloc diferent o sempre és el mateix lloc? No, mira, de totes aquestes edicions ho hem fet en 4 ubicacions diferents, ¿vale? I les que ens deixa l'Ajuntament, evidentment, això és una que ens ho tenen que dir ells. El puesto que tenim ara és fantàstic, perquè són 3 plantes. Podem jugar molt. El recorregut dura uns 15 minuts. Sí. Aquí mateix, vull dir, és aquí l'antic magatzem de Calçats Ferrer, és aquí ben enfrente d'aquí, és superfàcil. La cua es fa aquí, amb la gespa, hi ha animació... Clar, es va començar a fer a la part de la vinícola. Al costat de l'Ajuntament? Sí, correcte. I es muntava i es desmuntava el mateix dia. El mateix dia. A Baus. Sí, i es feia, eh? I ara la sort que tenim en aquest local és que comencem a muntar-ho 2-3 mesos abans. No vol dir que estem cada dia, evidentment, perquè tots som 100 voluntaris, que venim estoneta. Unes 100 persones treballem aquí dintre. Més o menys. Però després, els que estan a dins donant els ensurts... Unes 100 persones. 100 persones? Aquest any crec que érem 80 i alguna cosa, més o menys. Però entre els que t'ajuden a maquillar i tot això, 100 i pico persones, és que mou a molta gent. S'involucra molta gent, perquè clar, no tothom està dintre, però clar, el que diu ell, de venir-te a pintar, d'ajudar-te a vestir... Clar, tots els atrezzos i tot això, com ho... Tot això ho fem nosaltres. Ho feu vosaltres? Ho compreu vosaltres? Ens fem la pròtesi així a mida, eh? Ah, ho feu? Sí. Ens ho fem a mida. Hi ha de tot, hi ha gent que porta màscara, hi ha gent que es fa la pròtesi a mida... Si voleu us expliquem una mica. Va, si vols que passem per aquí darrere. Sí, jo penso que serà millor, Quins personatges heu arribat a fer? Aquest any feies de iaia... Jo feia de iaia. I tu, Joan? Bueno, jo estava amb una claveguera i feia com del que estava per allà per la claveguera controlant tot. Jo portava la pròtesi aquesta. Sí. I us fixeu el que fem, això és com un motlle de la meva cara. Clar. Cadascú en tenim el nostre. Ensenya'm a la càmera. Sí. Això és la teva cara? Sí, això es fa. Sembla el fantasma de l'Aura. Sí. I clar, ho treballes sobre aquí, perquè el làtex el set en líquid i s'ha d'anar secant i després surt la pròtesi, que és la que portes a la cara. I com has après a fer això? L'Antònia i... Ai, l'Antònia, que ens sap molt, eh? I tutorials que... I clar, això s'adapta 100% a la teva cara, perquè és un motlle de la teva cara. I tu has d'enganxar. Clar, pensa que de maquillatge, potser estarem unes 3-4 hores. Sí. És brutal. Sí. Això és una altra pròtesi d'un altre personatge, d'un altre motlle, si ho pots tocar. Vale? Bueno, això és una altra. Veus, tots són... Això és una mascarilla. Sí, això t'ho enganxa. Sí. I després, a l'hora de pintar, doncs ara utilitzem un aerògraf. Molt bé. I va superbé, perquè vas ficant la... Va bé, de tant en tant s'encalla. Aquells dies els nervis... I vols córrer molt i... Ens poden a tots. Llavors, clar, i això ho pintem i després l'elemento principal, això no pot faltar, la sang. Això hi ha de tot tipus, així, líquida, amb esprai... Sí, no sé si hem portat més formatos, perquè en tenim diversos, potser no. I això es pot fer servir per qualsevol part del cos, inclús a la boca, no. Per la boca hi ha una especial. Aquesta hi ha unes capsuletes, aquesta en concret es podria fer servir, però no. És per la cara, per les robes... Sí que per la boca, a vegades a les dents les portem pintades també, que és una pintura especial també. Clar, sou uns experts ja, podeu anar... Bueno, a poc a poc. Al principi comences així a poc, però ja amb els anys dius, aquest any vull més, i sempre al final arribarà un punt... I s'ha de dir que als principis va ser això, una bossa de basura... Que continuem utilitzant. Sí, que encara es continueu. I la ràfia. La ràfia. Perquè, evidentment, ens agradaria tenir un local per poder tenir una paret de fusta, de cartró, però com que tenim un local que el tenim que compartir amb més entitats, el que fem totes les separacions... Les separacions van amb ràfia. Llavors, cada edició canviem els recorreguts. Clar, i segurament amb les llums aconseguiu l'efecte que voleu. Quan s'apaguen les llums i s'engeguen els focus, és brutal. És fonamental, és l'element. I la màquina de fum. I el fum. Sí, això ja dona...
us ho passeu bé. Ens ho passem molt bé. O sigui... Però és que això es fa per això, per passar-ho. És addictiu, no? Una mica, jo crec. Però és que a la gent li agrada l'adrenalina aquesta. Per mi, addictiu no. Lo siguiente és... Quines normes teniu a l'hora d'entrar al passatge del terror? Joan, per exemple, toqueu? Es pot tocar a les persones? No es pot tocar i no toquem normalment perquè no hi hagi cap problema, però si ve algun conegut... La cosa canvia, La cosa canvia, et diu, no deien que no es podia tocar. La confiança fa fàstic. I amb aquesta sang encara més. És així, o sigui que si veniu algun any, ara ja us coneixem. És que jo soc molt poruga, a mi, mira, ho passo malament. Hauries de vindre un any. Ja faríem un pas així més light. Però t'has d'afrontar les teves pors abans. Ui, sí, però és que no són meves, o sigui, em venen de fora, no sé. Bueno, un dia ho provaré, Aquest 2023. Sí, qui sap, em faig gran i ja... Venen nens, llavors, esclar, també amb els nens, si a vegades s'hi has d'aguantar, perquè, no sé, clar, parlem que no hi ha una paret, que és una ràfia, si es poden anar acostades, es toques perquè... Va guiant, no? Més que res. Sí. Els veïns us reconeixen, encara que aneu tan caracteritzats? Jo no m'ha reconegut ni el meu pare. La majoria es tracta, no? També. I ho deveu portar molt en secret, aquestes 100 persones que venen i suposo que assageu en el seu moment, no? I us col·loqueu. No et pensis, és sobre la marxa, perquè com ho ha dit el Joan abans, depèn del grup que entra, actues d'una manera o actues d'una altra. Ja veus, clar, sí, és com això, vull dir, és pim-pam, més o menys hi ha la temàtica, evidentment, això sí, però a partir d'aquí no hi ha un diàleg tota l'estona, sinó que depèn del grup, interpretes d'una manera o una altra. Està viu, no és una cosa que és molt viva. Sí, a la gent unes pautes de dir això ha de ser així, cadascú fa el seu grup, la seva zona, i cadascú ho fa com millor sap fer-ho. És per disfrutar, llavors sí tenir un mínim de normes o d'idees, però que cadascú les pugui desenvolupar a la seva manera per poder disfrutar. Doncs veniu cap aquí, perquè abans d'acabar el programa sí que ens agradaria que el Joan tu ja el coneixies, de fet, no? Sí, és a casa seva, que ens va preparar una paella, el seu pare, la seva mare. Boníssima! Per què? Doncs perquè va venir la Núria i ell és el president, vicepresidente, no? Del seu club de fans. I amic, i ja... La Núria Fergó, és que diu clar, jo dic la Núria perquè és amiga meva, clar. I em van convidar. Va coincidir així, va vindre de concert aquí i va dir, escolta, i si ve la Gisela a casa teva també? Clar, perquè sempre que venen companys aquí a Barcelona o Rodalies, com en aquest cas a Montbui, doncs jo intento anar, no? I aquell dia va quadrar així i em van convidar també. Molt bé. O sigui, hem tingut el Manu Tenorio fa poc, que també el vam tenir al Conversarem, que ens va enviar un vídeo. Però jo no estava, jo no vaig poder venir. No, perquè estaves de gira, però amb la Fergó sí que vas venir i no et va quedar lluny de casa. De fet, el Joan ens porta un vídeo. Ah, sí? Sí, i tant. Que ens ha enviat la Núria. ¡Ay, qué dios! Pero bueno, qué ilusión me hace saber que Gisela va a entrevistar a mi gran amigo Joan. Amigo, fan, ya todo, ya como familia. Qué ilusión, la verdad que Joan hace muchísimo por Montbui y por su pueblo y está siempre en todos sitios, ayudando, haciendo de todo. Consiguió que fuese 2 días de concierto, me fui un fin de semana. Gisela, ¿te acuerdas que estuviste allí en el concierto viéndome? Luego nos fuimos a su casa, a la casa de Joan, con una paellita súper rica que nos hizo con su familia. Y súper bien, me han tratado fenomenal allí. Y me hacía mucha ilusión mandaros este vídeo a los dos, que hagáis esta entrevista y que habléis un poquito de todo. Molt bé, molt bé. Doncs està molt bé que tinguem un anunyanc president d'un club de fans. Sí. No, Joan, això dona per una altra entrevista. Com va sorgir això? Doncs mira, això va sorgir perquè com porto tants anys, clar, segueixo des de que va sortir Operació Triunfo. Vaig començar a seguir-la i a poc va anar més, vinga, m'involucro amb això, i al final he acabat quasi treballant amb ella. Clar que sí. Doncs molt bona feina. Escolta, s'ha de donar les gràcies que el teu club de fans a nosaltres també ens dona molt suport. Som molt coquis tots, els tenim allà enganxats. Som molt batalleros, com jo dic. És l'important del club de fans. Al final seguir-vos i també que agradi la feina que feu, no? Així que, doncs, gràcies a gent com el Joan i el club de fans de la Gisela, que també ens dona molt suport aquí, cara taronja, noia. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies per tot. Moltes gràcies. I que ens han muntat aquí, han vingut amb un mogollon de material, mira quantes fotos. Un munt de fotos aquí, Amb el rotllo. Aquí te'l coneixes,
És el teu pare? Sí. Que fort! L'has liat, l'has liat. No s'ha liat ell sol, eh? Sí. Li agrada, Li agrada. Home, tant et fan una paella com un club de fans, com un passatge del Lo que terror, faci aquí a falta. Montbui. És que de veritat, hi ha Aquí fem de talent. tot a Montbui. Sí. Hi ha talent per tot arreu, aquí. Sí. Molt bé. Doncs moltes gràcies a tots, moltes gràcies també al Montàgora i a Santa Margarida de Montbui per haver-nos acollit. No sé. Té l'aranya. No, l'aranya. L'aranya peluda. Nosaltres marxem, tornem la setmana que ve al Com Més Serem, que passin una bona setmana, que siguin molt feliços. I com més serem, la setmana que ve, com més serem, més riurem, que no s'ho poden perdre, que és gratis. El programa. Ara mateix res gratis a la vida. A la vida hi ha poques coses gratis, vull dir que vagi molt bé. aprofiteu. Moltes gràcies.